Té la paraula la senyora Reguant. Gràcies, conseller. M'explica com és que en el conveni signat el 2013 i el conveni signat el 2017 les línies estratègiques són exactament les mateixes? Li han donat la volta. I vostè parlava de transparència i participació, ho va dir també el febrer de 2016. Però li torno a repetir, el pla estratègic del Camp de Tarragona està fet d'esquenes a les treballadores i a les usuàries. On es va poder discutir si l'opció més lògica era la integració del GIPS a l'ICS o no, tenint en compte el conflicte amb les treballadores que hi ha actualment, treballadores d'empresa pública, que ara mateix es veuen relegades a no tenir la condició de treballadora pública? De quina participació parlem quan a Girona només s'ha pogut participar a una reunió que no es pot parlar, on no es pot parlar del model de gestió i, evidentment, no de les relacions laborals? On es pot dir que l'opció més lògica en el cas de Girona és que els hospitals Trueta i Santa Caterina vagin a un mateix parc hospitalari, però no com vostè planteja, sinó que això només és possible sobre la base d'un compromís clar de la desaparició de l'IES mitjançant la integració a l'ICS com a prova que la gestió serà 100% pública? Una única reunió, senyor Comín, una única reunió, senyor conseller. Si realment creu en l'inici d'un procés constituent el que hem de definir entre tots i totes quin model de sanitat pública volem per les nostres treballadores i usuàries, el projecte de plans funcionals on les línies estratègiques coincideixen exactament amb les mateixes de l'època anterior, només fan que consolidar i enfortir el sistema sanitari autonomista que coneixem fins ara, que ha omplert les butxaques a costa dels drets i la salut de totes. Gràcies, presidenta.